Partit importantíssim pel Vilanova, perquè a més és l'últim a casa, sobre aquesta mateixa gespa del municipal dels alumnes obrers, perquè arrenquen ja les obres per remodelar aquesta malmesa gespa artificial, i seran 4-5 setmanes, veurem si tot va segons els timings previstos. Tot això farà que el club de futbol Vilanova hagi de jugar fora. Un Vilanova canvi de led que comença així. Ja saps que poques vegades et deixo el servei de centre, però és que és un servei de centre on acabarà havent-hi una ocasió de gol. I escolta, acabaria sent un miratge, perquè ni molt menys la primera part va ser així, no. Ni de divertida, ni d'oberta, ni amb arribades. La pilota li acaba caient a la banda esquerra, Contreras, el dribbling i el xut, frega un defensa i la pilota acaba marxant a corna, però frega el pal. 35 segons de partit i era, repeteixo, una gran posada en escena, però després res més lluny de la realitat. Sí que és cert que els primers 5-10 minuts potser el Vilanova va tenir com més ocasions i semblava que podia ser, com tu dius, un partit més divertit, però a partir d'aquí el canvi de led per mi va ser millor. Sí, molt ben posat al camp, sí. Tres centrals, dos carrilers, un d'ells per la banda dreta, aquest, el capità Michel Obono, que va fer un molt bon partit. De fet, seria qui acabaria obrint la llauna, un Vilanova incòmode. Jo no el vaig veure còmode en cap moment, el conjunt de Xavi Vilagut, en tot el partit, especialment a la segona meitat pitjor, quan la cosa ja es desencalla perquè el canvi de led sentencia. Fixa't aquesta acció, per exemple. Jair sembla que ho té tot de cara, sí, per aprofitar la mala sessió en defensa del canvi de led, però mesura malament i acaba perdent una ocasió. Fixa't com s'emprèn el propi Jair, venia de marcar un gol la setmana passada a Cambrils, i aquí dona la impressió que ho té tan controlat que entre si miro el porter o acabo controlant o xutant de primeres o no sé què, s'acaba quedant en una acció que acaba sent un no-res i que, en canvi, pel volum, no?, per la gravetat de l'errada defensiva del canvi de led, podia haver estat alguna cosa més. Ocasió de Raúl Capitán, enorme futbolista, aquest Ursa l'11 del canvi de led, i aquí comencen els problemes pel Vilanova. Servei de corna, Jacobo Itenguan ja salva el que hauria d'haver estat un gol olímpic, Albert Alfonso, i després polèmica, perquè els jugadors del canvi de led es mengen Sergio Álvarez Ubric, reclamant unes mans. Ho hem posat tot repetit. Primer, Jacobo, al servei de corna. Hi ha 33.000 persones a l'àrea petita. La toca Albert Alfonso com pot. La pilota pica el pal i en el moment en què gairebé celebra el gol ja Adri Guillén, salva Codina. Escolta, està per allà al mig el dorsal 10, Marc Bru, i no s'acaba de veure bé. Sí, sembla que hi ha un gest una mica raro amb el braç, però jo no hi posaria la mà al foc, ni per una cosa ni per l'altra. O sigui, no es veu. Sí que és veritat que el gest és sospitós, però al final allà hi havia un línier. I compta amb aquesta acció, perquè acabaria sent polèmica, però a l'altra àrea, Ivan Torres ho intenta, sembla que s'embolica, però acaba traient la passada en profunditat per Contreras. Sembla, i repeteixo, sembla excel·lent, la jugada acaba amb aquesta carambola i amb gol en pròpia porteria del canvi de led, però l'assistent anul·la l'acció per fora de joc previ. Ja us adverteixo, per aquells que estigueu pendents del nostre particular VAR, que la imatge tampoc donarà solució, perquè és impossible tirar una línia com Déu mana, tampoc es veu tota la línia defensiva del canvi de led. La situació, la posició sembla com a mínim justa, però tampoc et sé dir si està avançat o no. Sí que és veritat que aquest assistent va generar alguns dubtes en les senyalitzacions dels fores de joc. Gianmarco deia, a mi me l'ha pitat? No, a tu no. Li assenyala la Contreras a l'inici de la jugada. Una primera meitat on passen poques coses, però l'última que passa de totes és aquesta de Carlos Contreras, com la punxa, com fa dues fintes per deixar fora de la jugada els jugadors del canvi de led, i la rematada llàstima, perquè li enganxa les intencions Ivan Casado. Des d'aquella posició, el més natural seria segurament buscar la rosca al pal llarg, i ell vol enganyar tirant pel curt i acaba fent una gran aturada. Per mi, aquest és un dels moments clau del partit, perquè Ivan Casado va tenir poca feina, però aquesta ho és. I per cert, el detall de Contreras és brutal. És boníssim. No descobrirem a Contreras. Sí que és veritat que ho fa tot bé, però no acaba sorprenent el porter. Com la punxa, com mesura, com la punxa. I a la segona meitat el que dèiem. Problemes ja d'inici, perquè s'avançaria molt aviat el canvi de led. Sani les guanyava totes en el joc aeri, i les que no guanyava les aconseguia en segona instància. I aquí, compte que aquí comença la jugada ja del gol. És Michel Owono, la paret boníssima. Marc Bru el controla amb el cap, em sembla una delícia. I després, noi, no puc entendre com Mitchell pot arribar abans anant en cursa a contrapeu que no pas, per exemple, a la nostra defensa. Perquè la treu Albert Alfonso primer, però Semur, en lloc d'atacar la pilota, prefereix quedar-se sota pals. Vaja, és una gran jugada del canvi de led. Ja d'inici, la devolució de paret molt bé. Aquest toc, fixa't, pam, deixa fora de combat Campuzano, directament. Salva l'1 contra 1 Albert Alfonso, però aquí fixa't, Semur, en lloc d'atacar la pilota, prefereix quedar-se sota pals. I llavors és molt fàcil. Clar, i aleshores, en quan Mitchell arriba,
el xut a la mitja volta és complicat, podia no haver trobat porteria, sí. La podia haver tret a l'eix sota pals i diríem que és un heroi, però jo penso que aquí s'equivoca, eh? És una dècima de segon on has d'escollir i no escull bé el defensa, que per cert ahir va tenir un partit bastant gris, eh? Poc habitual en ell, perquè és un dels més fiables jugadors que té aquest Club de Futbol Vilanova. I escolta, a partir d'aquí el toc ens deixa, el gol ens deixa tan tocats que el Vilanova perfectament podia haver encaixat gol immediatament després. Ivan Torres salva sobre la línia en una jugada on Sani acaba arribant a línia de fons i fa la passada de la mort, i allau i allau i allau de cornes, i en un d'aquests cornes, doncs mira, Marc Bru sol, des de dintre de l'àrea petita, no té ni defensa a sobre, ni surt Albert Alfonso, que és la seva zona d'influència, sí. I tampoc hi té ningú allà. Ja et dic, és un moment on el Vilanova està noquejat, anímicament aquell gol li fa molt de mal, i el canvi de l'Edu aprofita per fer el 0-2. La centrada de Jacobo torna a ser molt bona, però fixa't, és que està absolutament sol, és que gairebé no salta ni amb tota la seva potència Marc Bru per rematar així de plàcid. És veritat que està molt sol, i és veritat que Albert Alfonso sembla que va sortir, però no acaba d'arribar. I per cert, si el partit es podia posar malament, doncs com diu aquell, quan les coses van malament, tranquil, que encara poden anar pitjor. Gianmarco, jugada individual, marxa dels dos. Aquí compta, perquè ell reclama penal, s'enfada per la mala sort que està tenint, eh? I vull fer especial menció en aquesta acció, i l'àrbitre li ensenya una targeta groga. En tenia una per protestar, feia escassament 5-6 minuts, i per tant Gianmarco va marxar camí de vestidors abans d'hora. Una pena, perquè el Vilanova, si amb 0-2 ho tenia complicat, evidentment amb 10 jugadors encara pitjor. Fixa't la jugada, jo sincerament penso que aquí li fa penal, eh? Sí. Que Domi li fa penal, sí, sí, a Gianmarco. L'àrbitre assenyala, ja no corna, servei de porta, és a dir, per l'àrbitre no hi ha ni toc de pilota, ni ja toca el jugador, senyala servei de corna, Gianmarco, que aquí li està dient, no, no, que jo m'enfado amb mi, perquè no, i l'àrbitre diu que sí, que tiris cap allà, el Vilanova es queda amb 10, la setmana vinent al Catllà no podràs comptar amb el teu davanter centre titular en aquesta arrencada de temporada, i és una malifeta greu. A partir d'aquí, molt poquetes coses. El canvi de led controlant, un canvi de led que, per cert, també ho haig de dir, va jugar molt ben posicionat. Em va agradar la manera d'estar al camp, però noi, només destruïa. I quan tu et trobes al davant un equip ben armat, però que quan aconsegueixes un desequilibri amb un control orientat, trencant una línia, t'agafa de la samarreta, t'agafa del braç, t'agafa del tors, et tira a terra, para, i l'àrbitre no sanciona totes aquestes faltes on no tens cap opció de jugar la pilota amb targeta, això no només dona tot l'avantatge a l'equip que només defensa, sinó que a sobre desespera els jugadors del Vilanova. Estaven desquiciats, ja Marco, Contreras, Hugo del Chica, és que estaven tots mig desquiciats per aquestes accions on el canvi de led no rebia un càstig a l'alçada del que era aquesta acció, no? Que tallava, d'acord, no és una opció prometedora, no està a la frontal de l'àrea rival, però hem de tenir en compte, no?, quin és el tipus de futbol que tenim ara mateix. El partit és 0-2, com podia haver acabat 0-4, perquè hem vist més ocasions clares del conjunt d'Esplugues, que al final, això sí, va ser millor, victòria justa. Estic content amb l'actitud dels jugadors, no puc recriminar res, s'ho han deixat tot. Sí que és veritat que a nivell futbolístic, doncs, no hem estat còmodes en tot el partit. La primera part, tot i això, crec que ha sigut una part bastant equilibrada. Sí que és cert que ens ha costat una mica enllaçar jugades, perquè ells ens proposaven una pressió home a home que ens ha costat solventar-la. Tot així l'equip ha treballat i hem pogut marxar en descans amb 0-0. Amb el primer gol ens ha costat més. Hem començat a la segona part, tampoc hem estat massa fluïts amb el joc en general en tot el partit, i després ja amb el segon gol i l'expulsió ja no hem tingut capacitat de reacció. Però sí, és un partit que no li puc recriminar l'esforç de l'equip, en això no se'ls pot recriminar res, però sí que no hem estat còmodes, el rival ens ho ha posat complicat i no hem sabut contrarrestar el seu plantejament. I al final tot això provoca una mica també que de vegades et surtis del partit, tinguis aquestes reaccions que per exemple ha tingut el Jan, que també l'àrbitre hagués pogut mirar cap a una altra banda una mica, perquè hi ha hagut moltes atruades, ens han fet ells el partit molt trebat, i bueno, al final l'actuació arbitral no ha sigut decisiva per al resultat final, però sí que psicològicament ens ha anat marmant una mica totes aquestes faltes i que no eren castigades amb targeta. Bueno, són coses que passen, és potser ells que ho han fet bé en aquest sentit, i bueno, res més, tampoc fa falta res més al respecte. Doncs el que dèiem, Xavi Vilagut, fent menció precisament, no? Estic molt d'acord amb la definició que ell fa del partit que fa la tripleta arbitral, eh? En aquest cas, Sergio Álvarez Ubrich, auxiliat de Bernat Puigdellívol Ruiz i de David Quera Márquez. No són decisius en el desenllaç,
però sí en anar-los minant contínuament, sí, la moral. Sí. Va haver-hi algun acabant jugador... Acabant desquiciats, ho has dit molt bé. Del mig del camp del Can Vilaret, que fa un partidàs. Em va encantar Pol Reñé. Em va agradar molt Adri, que es va ficar de tercer central. Si van fer un partidàs, però clar, en el moment en què tu et desequilibren, si tu tens la bula papal, si se't permet sempre agafar el jugador que t'ha regatejat i que per tant genera un desequilibri, vas a terra i no et senyalen targeta, va haver-hi algun jugador d'aquests del Can Vilaret que va fer 3, 4, 5 vegades aquesta agafada absolutament flagrant, sense opció de jugar la pilota, i no hi havia targeta, amb la qual cosa ho pots fer tota l'estona. I això saps el que fa? Això el que fa és que no hi hagi futbol ofensiu. Sí, perquè el que fas és premiar l'equip que defensa, no en el sentit de defensar, sinó l'equip que diu, ei, aquí pot passar alguna cosa, ho paro. Bueno, si això et costa, o un cos perquè les faltes són acumulatives, com en el futbol sala, com en l'hoquei, o un cos perquè hi ha una targeta, no?, que dius, ei, ho has pogut fer una vegada, d'acord, tu has gastat aquí la papereta. Ahir, en el clàssic, Busquets ho fa una vegada, que agafa de la samarreta un jugador del Madrid. Ho fa una vegada perquè li ensenyen targeta i, per tant, no ho pot fer una altra vegada, perquè si no es queda amb 10, doncs aquests àrbitres, que si l'opció no és prometedora, sota el seu criteri, no fan res, jo no ho entenc. No ho entenc, i això el que fa és que cada vegada hi hagi menys gent que vulgui veure futbol. Perquè vas a veure 0-0s, vas a veure equips ben armats, però no veus jugades. Jo el que veig és que cada cop hi ha àrbitres, en futbol i en hoquei, que són els esports que més miro, que apliquen millor el reglament, però no l'apliquen en sentit comú. Perquè el sentit comú, quan un jugador té una targeta, com ara el Gianmarco, i s'emprenya, és mirar cap a un altre costat. Sobretot si no li diuen ell. Hi ha dos, tres, quatre jugades. En la jugada on el gol ha anul·lat... Encara que piqui al terra, emprenyat amb l'àrbitre, sí, tu no l'escoltes què diu. Sí, però els àrbitres són molt del gest. Bueno, el clàssic d'ahir, hi ha un moment on s'emprenya moltíssim l'àrbitre del partit i li diu a Xavi, no me levantes les manos. És a dir, el que li molesta és la gesticulació. Però si té una groga no li pots ensenyar una groga per una tonteria. Més quan al partit estàs desquiciat perquè no li pites una falta a favor, tots els contactes dels defenses. Però que aquí jo no parlo del Can Vilaret en concret. Ahir l'àrbitre li perdona targetes també als jugadors del Club de Futbol Vilanova. Ni perdona els del Can Vilaret i ni perdona també els del Club de Futbol Vilanova. Si una cosa no treu l'altra. Però en el cas de Gianmarco, en el gol anul·lat, perquè hi ha el fora de joc de Contreras, Gianmarco, desesperat perquè la pilota no li arriba, perquè s'ha de barallar totes i perquè aquella passada fins i tot tampoc hi anul·la el gol, també dona un cop a la gespa. Per tant, que no ha de ser el que ha de fer. No, però també correcte. Ho fa, per tant, no va amb l'àrbitre. Ell li diu, jo estic emprenyat perquè m'han fet penal, perquè no l'has vist, perquè a sobre tampoc pites corna i perquè no m'estàs donant ni així en tot el partit. Com a mínim, pita'm a mi un parell de faltes, pita-n'hi amb ells algun, és a dir, reparteix una mica. El que no pot ser és que les coses estiguin així. I després, estic totalment d'acord, has de tenir una miqueta... Has de saber quan no mirar. Això és com els papes, tu ja algun dia ho sabràs. Algun dia, la rebequeria, te l'has de mirar mig de reull, perquè si no, no, perquè si no, no anirien bé. No, no. I ja està. 3 anys té. Calma.